La dona que no vol ser mare. De petita, quan em va venir la regla, la família i la gent em deien: «Ja ets una dona, ja podràs tenir fills». Doncs sempre he tingut clar que no vull crear cap ésser viu. No vull ser mare. El meu cos i la meva ment no estan preparats. No tinc ni tindré mai instint maternal. I què passa? Sóc una dona que no creu en la maternitat. Respecto qui vulgui ser mare, però jo no vull ser-ho. Vull ser una dona lliure. Decidir sempre per mi mateixa. M'estimo molt i no vull portar cap ésser viu en aquest maleït món de bojos. No tinc ni tindré mai instint maternal. I què passa? Doncs no vull tenir fills. No vull ser mare. Deixeu-me en pau, la meva vida i el meu cos el mano jo. Respecta'm.